L'Ajuntament de Vinaròs patrocina este espai. Cuenta atrás porque el acto del carnaval comienza con una pantalla donde pone 10, 9, 8 y entonces sale ya Carnaval de Vinaròs. La gente hace 10. Entonces... La cabecera del programa. Claro, pero es que... es lo que se... y media, y si esto se retrasa 15 minutos, ¿qué estamos hablando aquí 15 minutos hasta que empiece el acto? No podemos hacer eso. No, porque me cargo aquí todos los comentarios hablando sobre un escenario. Me penso que están los que vayan. Sí, a ver, yo había quedado con Alfred, pero Alfred parece que no que el acto comienza con la proyección, no sé si es la proyección, creo que de un reloj, ¿vale? Y la gente canta 10, 9, 8. Cuando sonaba es como empezaría nosotros la emisión. Y cuando acaba ese reloj y sale un vídeo del Carnaval de Vinaròs, es cuando yo empezaba, buenas noches, ese carnaval ya estamos aquí, tal y cual, bienvenidos. Antes no, ¿sabes? Porque... No, claro, es que lo que puede pasar es que a las 7:30 no comience, se retrase 15 minutos. Entonces, claro, digo, si sacabais una cabecera y yo me pego aquí 15 minutos con un escenario vacío, con el público esperando... Vale. Es una bomba.
Vinaros, molt bona nit! Bona nit a tots! Benvinguts a la gala de les reines del Carnaval de Vinaròs 2019! Belén, una coseta, jo no he sentit per a res eixe bona nit, així que ho tornem a repetir. Més alt? No? Més alt. Vinga, que la gent s'animi. Molt bona nit! Bona nit! Ai, sí, molt millor, clar que sí. Quanta emoció, I tant, Antoni? no t'ho pots ni imaginar. Aquí, Belén, comença la nostra aventura en aquest fantàstic temple imperial que ens ha preparat el Carnaval de Vinaròs. Però això sí, com a bon vinarossenc m'agradaria donar-te la benvinguda al nostre Carnaval, a un Carnaval ple de màgia, d'il·lusió i sobretot un Carnaval únic a tot el Mediterrani, sobretot, segurament, únic a tot el món. I a més, per si fos poc, el Carnaval de Vinaròs és declarat festa d'interès turístic autonòmic i és la primera festa valenciana en rebre aquest títol. Ai, sí és, Antoni. I jo t'haig de dir que estic encantada, il·lusionadíssima d'estar ací. Per a mi és un honor compartir amb tu esta nit Moltes i amb gràcies. tot el poble de Vinaròs, perquè esta festivitat és que és tan estimada, tan volguda, tan plena de llum, de color, d'alegria, I tant. perquè aquesta alegria es contagia, Exacte, és una nit molt especial per a totes les comparses que tenim aquesta nit reunides aquí, en aquest lloc on ens ha preparat la comissió organitzadora del Carnaval, no? Efectivament. És una nit Única. màgica, I tant. única, com hem dit. I segurament... La nit de les reines, La nit de les reines. I de les seues comparses. I hem de demanar, com no, un aplaudiment per a totes elles. És una nit que recordaran tota la seva vida, però això sí, des d'aquí volem dir tant Belén com jo que esperem que totes les persones que ens estan veient per la televisió i també a totes les persones de Vinaròs i que venen des de fora, que esteu aquí, que disfruteu tant com ho farem Belén i ho faré jo, un servidor. Esperem que sí, Segur. perquè esta nit és una nit molt esperada, sobretot per a les comparses i les seues reines. És un moment únic, perquè estan tot l'any treballant en aquestes fantasies Exacte. que avui tenim tantes ganes de veure i de descobrir ja, no? Són 30 reines, Belén, 30 reines que desfilaran per aquest escenari i nosaltres dos hem estat amb elles ara mateix fa un ratet i de veritat estan nervioses i pletòriques per mostrar-vos a tots vosaltres, a les comparses de Vinaròs, aquestes fantasies que ens han preparat, com tu dius, durant tot l'any. Estem impacients, vosaltres també! Belén, t'he de demanar una coseta, de veritat, tard de res. Quina cosa? Vinaròs, us he de demanar eixa coseta que li estava comentant a Belén. Belén, estàs preparada? Preparadíssima. Vinaròs, esteu preparats? Pues visca el Carnaval de Vinaròs! Visca! Bien. Un moment. Què passa? Quina poca vergonya, això què vol dir? Bueno... Bona nit, Vinaròs! Escolteu-me, quina poca vergonya tindre que recurrir a una periodista en títol i a un actor de veritat. Per favor, tenint al poble una drag queen coenta com jo. Abilio, no tens perdó de Déu. Mateu-lo, quina presidència, per favor. Bona nit, Gina, bona nit. Bona nit, Anna. Bona nit. Benvinguda, Belén. també. Hola, Ai, bona clar. nit. Un aplaudiment per vosaltres. Però què fas aquí? Què estàs fent? Pues, escolta'm, a mi ja és hora que algú em cride i em doni valor. Per això la Reynolds no me llama nadie. Ja, en mi serio. amor, Volies ja. presentar tu. La culpa és tota d'Abilio. Pues Ja ho sento molt, però... segurament no ho sé. Però L'enterrarem. tu ja vas tindre el teu moment, no? Jo vaig Presentant la tindre el gala meu de les- moment. Els meus moments són sempre, que jo sóc intemporal, guapa. Mira l'altre. Tu vols estar en tots els llocs, Vinaròs me vol, Home, pues jo també vos vull, carinyos. Disfrutarem de la gala. Bueno, pues ja que estàs aquí, Gina... Però si- tornaré, No. Te'n vas? Encissis la gala Està amb molt nosaltres? cabrejada, molt cabrejada. Ja parlarem. això ho tenim que arreglar, d'alguna manera. Sí, ho tenim que arreglar i no sé com. Anem a el que toca, perquè ara sí, donem començament
a la gala de les reines del Carnaval de Vinaròs 2019. Doncs arranca esta gala, que recordem, d'ella formen part les 30 reines de les comparses de Vinaròs. Els acompanyarem contant tot tipus de detalls, curiositats i anècdotes. Ens acompanyen dos dissenyadores del municipi de Vinaròs. Elles són Marcela Sospedra i Esther Berbel. Molt bona nit. Bona nit. Bueno, suposo que nervioses, ¿no? Qui està més nerviós, les dissenyadores o les reines? Pues bueno, les dissenyadores, sobretot jo, sempre estic unflant esta nit, perquè vols que t'isca la cosa bé després que has treballat tot l'any, i per mi, després que he estat molts anys ahí detrás, la veritat, sempre és com el primer dia. Marcela, a pesar de que portes 25 anys fent trajes, pues sí, has perdut el compte o podem dir quants n'has fet? No, durant 25 anys estic fent, però n'he fet moltíssims. A mi n'he fet més de 50 trajes, perquè he fet per moltes comparses. 50 em sembla poc, jo crec que n'has fet molts més, És que n'hi ha hagut anys que n'he fet 5 o 6 comparses. I això, clar, durant 25 anys van sumant i són uns quants. El meu nom? Bueno, escoltem a la primera reina. El nom de la meva comparsa és Pensat i Fet. El nom de la fantasia és Entre las llamas del dragón renace la diosa del sol i està dissenyat per Mariló i Òscar. Som Pensat i Fet! Visca Pensat i Fet! Bé, perquè m'han incorporat un menudet vídeo de les reines en el qual elles mateixes se presenten i ens conten un poc el nom del seu traje. Precisament amb Lara Fumado arranca esta gala amb la desfilada de la seva comparsa Pensat i Fet. Els seus creadors s'han inspirat en un drac de